porta esperança. Alegrem-nos tots a l'Eluia. Els apòstols han vist el Crist ressuscitat entre els morts. La fe del testimoniatge d'ells porta la salvació. De l'Evangeli segons Sant Joan. Vos ho dic amb tota veritat. El qui no entra per la porta al corral de les ovelles, sinó que bota per un altre indret, és un lladre o un bandoler. El qui entra per la porta és el pastor de les ovelles. El guarda li obre la porta i les ovelles reconeixen la seva veu. Crida les que són seves, cadascuna pel seu nom, i les fa sortir. Quan les té totes a fora, camina davant, i elles el segueixen, perquè reconeixen la seva veu. Però si és un estrany, en lloc de seguir-lo en fugen, perquè no reconeixen la veu dels estranys. Jesús els parlà amb aquest llenguatge, però ells no entengueren què volia dir. Jesús continuà: «Vos ho dic amb tota veritat. Jo som la porta de les ovelles. Tots els que havien vingut abans que jo eren lladres o bandolers, però les ovelles no en feien cas. Jo som la porta. Els qui entrin passant per mi se salvaran de tot perill, podran entrar i sortir lliurement i trobaran pasturatges. Els lladres només venen per robar, matar i fer destrossa. Jo he vingut perquè les ovelles tinguin vida i en tinguin a voler». Paraula del Senyor. El Senyor és el meu pastor, no manca res, no manca res. El Senyor és el meu pastor, no manca res, no manca res. El Senyor és el meu pastor, no manca res. Descansant braços deliciosos, em mana el repòs sobre l'aigua, i allà em reanima, em guia per camins segurs, per l'amor del seu nom. El Senyor és el meu pastor, no manca. Per barrancs tenebrosos no tinc por de res, perquè vos sou vora meu, la vostra vara de pastor me serena i em conforta. El Senyor és el meu pastor, no manca res, no manca. Teniu paraula vos mateix.
meus enemics ho veuen, m'ha ungit el cap amb perfums, un criu a vessar la meva copa. El Senyor és el meu pastor, no em manca res, no em manca res. La vostra bondat i el vostre família. L'Evangeli d'aquest diumenge és una paràbola dins una altra paràbola. La paràbola del bon pastor inclou dins ella aquesta paràbola més petita de la porta. Jesús diu, jo som la porta. Què és una porta? Una porta és l'accés a una comunitat, a una associació, a un espai familiar. Entrar per la porta, idò, és tenir accés en aquest espai, en aquesta comunitat o associació, o bé en aquesta família. Qui entra per la porta vol dir que està disposat, per una banda, fer-se membre d'aquella associació, d'aquell club, o perquè és part d'aquella família en la qual entra, o perquè sap que hi serà ben acuït. Un lladre que hi entra amb males intencions salta per una altra banda, fa trampa, perquè la seva intenció no és compartir la intimitat familiar o compartir aquella societat amb tots els seus valors comuns, sinó que és abusar-ne, fer mal, tal com diu la paràbola d'avui. Jesús diu, idò, jo som la porta. Qui vulgui entrar ha de passar, idò, per ell, per aquesta porta. Passar per ell vol dir acceptar la seva manera de viure, la seva opció, combregar amb la seva mentalitat, compartir la seva amistat amb el Pare i amb tothom, especialment amb aquells que són pecadors, marginats, però que Jesús li obre la porta del seu cor. Jesús de Nazaret, en el seu temps, era idò com una porta oberta a tothom qui cercava perdó, consol, comprensió, justícia, veritat. Jesús no tancava mai la porta a ningú d'aquests. I mos ha deixat a nosaltres, la comunitat cristiana, com una porta oberta també a tots aquells que cerquen Jesucrist, és a dir, tots aquells que cerquen el que ell podia donar, que era la comprensió, el perdó, la justícia, la fraternitat, tot allò que emana de la seva relació amb Déu Pare per als homes, per la humanitat, per al seu poble. La comunitat cristiana, idò, ha de ser aquesta porta oberta de Jesucrist a tots aquells que el cerquen. Hi ha diferents portes d'accés. Un pot tocar la porta perquè no pot fer front a les despeses de casa seva, perquè ha perdut la feina, perquè no tenen feina, i llavors ha de trobar un espai on poder rebre i donar, on poder compartir. Pot ser que algú està desorientat en sa vida o se sent carregat per espès d'una culpa. També ha de trobar la comprensió i el perdó. O també qualcú que pot cercar aquella autenticitat que prové de la coherència de vida. Bé, idò, l'Evangeli és aquesta ajuda que pot trobar entrant per la porta que és Jesucrist. La porta del baptisme és la que ens dona entrada en aquesta fraternitat, en aquesta comunitat cristiana. I també hi ha la porta llavors de la catequesi, la porta de pertànyer a un dels grups que té la parròquia, que té la comunitat cristiana per poder aprofundir en l'Evangeli i en la vida cristiana. Jesús diu,
Veniu a mi, els qui esteu cansats i afeixugats, jo us faré reposar. Veniu a mi. És a dir, entrem per aquesta porta, que no és una porta d'una presó o d'una secta, on s'hi pot entrar, però d'on no se'n pot sortir. Recordeu la paràbola del fill pròdig. El fill va arribar un moment que volia ser lliure sortint de casa seva. Son pare, que és Déu, no el va tancar, el va deixar sortir, experimentar la llibertat. Però tampoc no va tancar llavors la porta, sinó que quan aquest fill va tornar, va trobar la porta oberta per tornar a formar part d'aquella família en la qual hi havia un pare o una mare que l'estimava, i hi havia també un germà en qui s'havia de reconciliar. Bé, idò, siguem nosaltres portes obertes, tinguem una església i una comunitat de portes obertes i tinguem aquesta actitud de cuida que tenia Jesús, perquè és ell el camí, la veritat i la vida, de manera que passant per ell podem trobar aquest sentit de la vida i aquest amor i aquesta comunió que només ell, qui ve de Déu Pare, mos pot donar. Senyor, vos demanem que en aquests mesos tan complicats econòmicament per moltes famílies creixi la solidaritat i l'empatia entre nosaltres, de manera que ens repartiguem els béns i que a ningú li faltin les coses essencials. Preguem. Preguem per totes les persones malaltes, que Déu els hi doni força per lluitar i els familiars i amics sàpiguen estar amb ells. Preguem. Per al Senyor, per al Senyor, cantem per al Senyor, per al Senyor, amb la lira i la guitarra, aleluia, aleluia. Cantem per al Senyor, per al Senyor, cantem per al Senyor, per al Senyor, amb la lira i la guitarra, aleluia.
Te pedimos, Señor, que pase toda esta crisis para que volvamos a poder estar bien. Demanam per tota la gent que ha mort, que no s'ha pogut despedir dels seus familiars i dels éssers estimats. Pregam. Pregam per les persones que estan totes soles en aquest moment tan difícil. Per al Senyor, per al Senyor, cantem per al Senyor, per al Senyor. En la vida i la guitarra, aleluia, aleluia. Cantem per al Senyor, per al Senyor, cantem per al Senyor. Preguem perquè quan hagi acabat els temps de confinament tothom sigui més solidari amb la gent que ho necessiti més. Preguem per totes les persones que estan totes soles, malaltes o que han perdut algú estimat, perquè trobin consol i esperança amb la pregària i l'oració. Preguem. Per tots els nostres fills, petits, adolescents o joves, que s'han esforçat amb els estudis i amb la convivència en la família, que sapiguem veure tot lo positiu que som us ha portat. Preguem. Per als dirigents polítics, que s'han esforçat al màxim per fer lo millor per la ciutadania, davant d'una situació tan especial com la que estem vivint. Preguem. Per tots nosaltres, que sapiguem trobar estaló amb Jesús com el nostre pastor i el nostre guia, perquè sortiguem enfortits amb la nostra fe davant d'aquesta situació. Preguem. Per al Senyor, per al Senyor, cantem per al Senyor, per al Senyor, en la vida i la guitarra, aleluia, aleluia. Cantem per al Senyor, per al Senyor, cantem per al Senyor, per al Senyor, en la vida i la guitarra, aleluia, aleluia. Senyor, que es faci la teva voluntat i no la nostra. El Covid-19 ens està fent descobrir que en el món tot està sense acabar, tot ho vivim a mitges. No volem aprendre que els humans som éssers fràgils i vulnerables i que aquí no podem arribar a la plenitud que tant desitjam a lo més profund del nostre cor. Pare, només podem confiar en tu, que no es faci el que nosaltres volem, moguts per l'egoisme, el consumisme i el nostre benestar. Que es faci només el que tu vols, ja que sabem que ho faràs sempre pel bé de tots. Jesucrist va partit i repartit a la taula. Jesucrist, vida, amor, queda per sempre. Thank you.
sempre vist pel Pare vivent. Jesucrist va partit i repartit a la taula. Jesucrist, vida, amor, queda per sempre amb nosaltres. Jesucrist va partit i repartit a la taula. Jesucrist, vida, amor, queda per sempre amb nosaltres. Acabem i d'hora aquesta trobada virtual, però també real, en la mesura que hem escoltat la paraula i hem combregat amb aquesta paraula de Déu que ens ha estat adreçada en l'Evangeli. Preguem-hi tots junts, resant aquesta oració. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vengui a nosaltres el vostre regne, es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens alliberau-nos de qualsevol mal. Amén. Et donem gràcies, Pare, perquè en Jesús, el teu fill, ens has donat una porta oberta a la nostra necessitat de viure en comunió. Per aquesta porta hi podem entrar a la intimitat de casa teva, perquè ens hi trobem com a casa nostra. Quan ens allunyem de tu, com el fill pròdig, tu ens deixes sortir i a la vegada mantens la porta oberta mentre envies el teu fill a cercar-nos com l'ovella perduda. Jesucrist és també una porta oberta per sortir-ne enviats a fer arribar la teva invitació als de prop i als d'en fora. Això sí, Jesucrist és una porta tancada als lladres que es voldrien robar l'esperança. Combregant espiritualment amb el teu fill Jesucrist, et demanem, Pare, que ens facis una comunitat de portes obertes, una església acollidora de tothom qui et cerqui, perquè puguem tastar, ja en aquest món, aquella comunió que perdurarà fins que hàgim travessat la mitgera del més enllà i visquem per sempre amb tu, Pare, en la joia de l'Esperit Sant, pels segles dels segles. Amén.